El cas Gürtel ja està en el Tribunal Constitucional. El grup parlamentari Compromís va presentar, abans d'anar-nos de vacances, un recurs d'empar davant el Tribunal Constitucional en el que, entre altres coses, demandem empar per la no admissió de peticions de documentació i de preguntes al voltant de les empreses relacionades amb el cas Gürtel. N'hi ha també altres qüestions en el recurs, com veureu, però moltes de les qüestions que se plantegen és la pregunta a les conselleries si havien pagat alguna factura a nom de les empreses que se relacionen, en les que està evidentment Orange Market, està el Special Events, estan totes aquestes empreses Real Green, Weldan, que estan relacionades amb el cas i la investigació de la trama Gürtel. Tots els diputats hem tingut que... perquè els 4 diputats ens hem vist entrebancats en la nostra funció de control de govern, com a diputats de l'oposició, i per tant els 4 hem signat aquest recurs perquè els 4 tenim iniciatives que han sigut inadmeses per la mesa. Si seguiu el recurs ho veureu, tranquils que els fets acaben a la pàgina 27, la resta, si voleu, és ja fonaments de drets, però ahir veureu quines són les iniciatives que se'ns han inadmès. No només sobre el cas Gürtel, també sobre el Grau de Castelló, sobre emissions de ràdio, coses que en principi no haurien de tindre aquesta negativa de la mesa a tramitar-les, però les han tingut. Però també algunes relacionades amb el cas Gürtel. Així és que també ha plegat ja a l'última instància judicial que tenim en el nostre país, que és el Tribunal Constitucional, el tema del cas Gürtel. Volia també comentar alguna deriva del senyor Rajoy, unes declaracions que me pareixen molt perilloses perquè signifiquen molt bé el que estem patint ací. Molt perilloses perquè jo mai pensaria que la dreta espanyola s'identifica en el braç en alt. El braç en alt, la salutació del feixisme, la salutació que en el principi del segle XX els moviments feixistes, italians, alemanys, etc., adopten com a seus és l'antiga salutació romana, que és el braç en alt, en la mà estesa, i el senyor Rajoy avui fa unes declaracions que a mi me preocupen. A mi em preocupa que el senyor Rajoy diga que què passaria si algú levanta el braç com si ell estiguera vinculant el seu partit a la gent que alça el braç amb la mà oberta, que jo tenia entès que pertanyen a l'extrema dreta. Si el que està el senyor Rajoy és vinculant el seu partit a l'extrema dreta, des de luego, i a les derives autoritàries, en esta comunitat nostra té un bon exemple. I són les coses que estan passant en este Parlament, la manera en la que se té de fraudulentament impedir la democràcia, per exemple, retrasant el nomenament d'un senador, retrasant convocatòries que s'han de fer per llei, per mandat constitucional, perquè els òrgans democràtics de representació han de funcionar. Si això s'està referint al senyor Rajoy, entonces l'entenc, i entonces ja tot me quadra. Segurament, eixa és la quadratura del cercle, i és la declaració que fa avui pública el senyor Rajoy amb, per exemple, actituds totalitàries com no voler triar un senador que representa la nostra comunitat i, per tant, deixar coix una de les cambres de representació popular que representen la sobirania popular.